El rugit d'un càmping en plena temporada contrasta amb l'ambient que s'hi detecta aquests dies. Ara el so dels ocells es fa més present, i és que el càmping és buit del tot. El tancament dels allotjaments amb motiu de l'estat d'alarma ha estat un pas comprensible, com afirmen des del càmping Lava de Santa Pau. Però les seqüeles econòmiques que deixa la pandèmia són destacades, perquè la temporada estava arrencant i es preveia ratllar una ocupació notable. Estàvem parlant d'un 80%. Tu pensa que l'any passat, la primavera, pel que viu del turisme, és la flor, és quan comença. Els col·legis, que si la gent gran pues, comença a sortir, pues, bueno, la gent es mou a principis de primavera i més Setmana Santa que a l'inici de temporada. Clar, a partir d'aquí, quan és l'inici que te'l tallen, pues, és preocupant perquè dius, bueno, hasta quan arribarà això? Hasta on arribarem? El més preocupant, com apunten des del càmping, és la incertesa de la situació. De moment ja s'estan retirant reserves previstes per l'estiu. S'estan anul·lant en marxes forçades. En quin sentit? Pues que ja tenen previsió que encara hi estaven trucant gent pues, del mes de juny ja. Pues, bueno, pues t'espanto una mica en aquest sentit perquè dius, bueno, estan anant molt en sèrio això. Des del càmping Lava, però, consideren que el treball més imprescindible ara per ara és el que fan els sanitaris. Volem donar com a nom de càmping Lava pues, l'agraïment a tots els serveis sanitaris pues, pel gran esforç que estan fent. Fins al moment no hi ha previsió de quan es podran reobrir els allotjaments hotelers i càmpings a tot el país.